També han posat el punt i final a la temporada castellera els nois de la Torre. Com és tradició i coincidint amb Tots Sants, van actuar a la plaça de la Vila de Torredembarra en una jornada amb un caire festiu, durant la qual van fer castells de sis, una actuació que té com a objectiu, sobretot, acomiadar la temporada, agrair la feina dels castellers i donar oportunitat també als menys habituals.